mira això. I ja està gravant. Està gravant. Que tenim ganes de jugar a bàsquet, Serà qui vulgui. Tanqueu. Listo. Què fan nens jugant a bàsquet, tio? No, va. Acatem i després ja... Merda. Espera. Càmera. Espera, que no pugui. Olele, olala. I era... Les colònies són el millor que hi ha. Qui soltem? Merda. És que es fotrem mal, Si ens farem mal, Competi. Una que s'ha puntat així. Ja s'ha patat. No, no s'ha patat, això. I tant, que s'ha patat. Sí, s'ha Sí, ja patat. està. Sí, he mirat. Ah, hola, que soso. Ja s'ha patat. Ai, sí, tio, no ho notes? Però aquí ja s'ha patat. no es cau ningú, sí, aquí he perdut mi partida. Uala, te tens al llit ple de serrín. A veure, igual, sincerament. Però s'ha patat bé o no? Sí. Vaig a fer un altre saltet, no mi. Vale, salta. Però som que s'ho esperava. Salteu.